Una breu parada fent camí cap a Prats de Molló. Ens trobem a la plaça Major de Prats de Molló, on pujarem un taxi minibús que ens traslladarà al Fort Lagarde. També s'hi pot accedir fent una ruta a peu. A l'edat mitjana, Prats de Molló era ciutat real i ho continuaria sent fins a la Revolució, estatut que li va valer, al segle XIII, una certa quantitat d'avantatges idèntiques a les que havia obtingut Vilafranca de Conflent alguns anys abans, com la supressió dels mals usos, 1242, i les facilitats concedides a les persones que desitjaven instal·lar-se a la ciutat, 1245. El segle XIV obté més avantatges, per exemple, la possibilitat de celebrar un mercat setmanal els dissabtes, 1308. En part, gràcies a tots aquests avantatges, la població de Prats i de la seva vall era molt important a mitjans del segle XIV, aconseguint aproximadament els 1.000 habitants. Les epidèmies van implicar una disminució en el segle XV, però la situació es va restablir a poc un segle més tard. La ciutat és pròspera i viu sobretot de la fabricació i del comerç de draps. Al segle XIII, la ciutat de Prats de Molló estava separada en dos pel Tec. A la part nord s'estenia la ciutat pròpiament dita, amb la seva població treballadora, mentre que al capdavant es trobava el castell on residien les poques famílies dirigents. Aquest castell servia de residència als comtes de Besalú. En 1659, el Tractat dels Pirineus té per conseqüència l'annexió del Vallespir, el Rosselló, el Conflent i el Capcir i una part de la Cerdanya al Regne de França. Prats de Molló passa a ser un considerable pas fronterer. Veiem la Torre de Mir, que es troba a 1.540 metres sobre el nivell del mar. L'annexió del Rosselló a França causa males dades econòmiques, aïllant Prats i la seva vall de la resta de la província. El restabliment de la gabella, impost sobre la sal suprimit en 1292, dona als habitants la idea d'organitzar un comerç lucratiu però perillós. El contraban de sal, vinguda d'Espanya pel port d'Ares i els passos veïns. I quan el poder reial s'implica en la repressió d'aquest contraban, la població es rebel·la, conduïda pel company i saliner Josep de Trinxeria, 1666. És la revolta dels angelets de la terra, que pren molt ràpidament un caire d'aixecament antifrancès i durà fins 1673. Serà una de les causes de la construcció del Fort Lagarde pel mariscal de Lluís XIV, Sébastien Vauban. Dominant la ciutat fortificada, el Fort Lagarde va ser construït en primer lloc per protegir la nova frontera i vigilar l'entrada de l'Alt Vallespir. De forma accessòria havia de permetre evitar una nova revolta com la dels angelets de la terra i mantenir a ratlla els habitants descontents causa de l'annexió dels comtats del Rosselló a França. Els espanyols van assetjar Prats de Molló sense èxit en 1691. El Fort Lagarde no va haver de defensar-se de cap setge abans de la guerra de 1793. El general Ricardos
va llançar la seva ofensiva inicial pel port d'Ares i es va trobar naturalment amb el Fort Lagarde en primera línia. Va ser pres ràpidament i va quedar en mans dels espanyols fins 1794, data en la qual les tropes franceses de Diguiomir van aconseguir fer fora els espanyols de l'altre costat dels Pirineus. Un accés al castell. Any 1849. Accés a les dependències de la fortalesa. Escales que pujarem per reviure la història de la fortificació de la mà de l'Emma. Durant 10 dies. Després d'aquesta torre hi ha un pas subterrani. De fet, van excavar sota la terra el passatge en quasi 150 esglaons, d'acord? I després ja arribem fins aquí, diguéssim, en aquesta part baixa, arribem aquí, d'acord? I aquí ja trobem el primer nivell de defensa pròpiament dit del fort. Es diu contraguàrdia. Després, quan nosaltres, on el Quiricós ens ha deixat... Ens trobem més a la vora de la torre medieval de comunicacions. Són nombroses les espitlleres que es troben en els murs de defensa. Una finestra per a contemplar el paisatge com a rerefons de diverses fotos històriques de Salvador Dalí. La latrina del Major.
La cisterna. Geogràficament, aquí, si més no, tenim les muntanyes que fan una mica de frontera al Coll d'Ares, però per la banda de la Cerdanya, no? Magatzem de farina i forns de pa. Grafitis. La cuina. La sala d'armes. En la majoria de dependències podem observar que hi havia planta baixa i pis, ports forats a les parets on s'encabien les bigues de fusta o bé per als suports de pedra que sobresurten de les parets. L'Emma ens explicarà les reformes de la capella. Magatzem de pólvora. Es va transformar en magatzem de pólvora, sobretot aprofitant la volta de canó que cobria la capella, perquè aquesta volta, si hi havia altres elements o altres reformes que es van fer a la capella, es va reforçar el tancament de la finestra amb 3 finestrons. Des de fora sí que es veuen encara com les restes, no sé com es diu, el ferro per sostenir el finestró. Tot seguit passem a veure la torre mestra. Una panoràmica des de la zona de les Garites. L'anomenada tomba de Mahomet. Un sistema de latrines.
Les casernes. Les casernes només comptaven amb 4 llits que els soldats usaven per torns, segons les guàrdies que tenien programades. La Torre de la Guàrdia. Una maqueta de la fortificació. Abans de donar per acabada la visita, ens ofereixen un audiovisual sobre Salvador Dalí i ens passegem per unes dependències plenes de fotografies del genial pintor empordanès. Carrer, però se'm va donar compte que no tenia carrer, no estava tant i em va regalar la màquina. Va dir, ser regalar, em va regalar la màquina i la seva paret. En 1926, Prats de Molló va ser el lloc des d'on Francesc Macià va pretendre la invasió armada de Catalunya amb l'objecte d'obtenir la independència mitjançant l'anomenat complot de Prats de Molló. Carrers amb cases antigues, botigues, la casa del poble del segle XVII. Prats de Molló és una ciutat emmurallada amb elements defensius i amb contingut d'aspecte medieval. És una ciutat d'aigua, de natura, familiar, festiva, divertida, que sorprèn a ritme de sardanes, contrapàs i amb la festa de l'os. El riu Tec a la zona de Fora Muralles.
L'església parroquial dedicada a la Santa Justa i Rufina reflecteix el passat d'esplendor de Prats de Molló pel gran nombre de mobles d'estil barroc. Ens dirigim cap a Setcases passant pel Coll d'Ares, coll de muntanya dels Pirineus que uneix les comarques del Ripollès i el Vallespí. Ens hi hem trobat molta boira. Setcases és un municipi de la comarca del Ripollès. És la capçalera del riu Ter. El nom de Setcases està documentat des de l'any 965 en unes donacions fetes pel comte Sonifred de Besalú al monestir de Sant Pere de Camprodon. Actualment Setcases és un centre turístic notable, tant per l'excursionisme, Ull de Ter, com per l'esquí, com l'estació de Vallter, cosa que l'ha fet créixer molt més enllà del nombre de cases que suggereix el nom del poble. És l'hora de dinar. Saludem a la nostra guia, la Conxita, i el xofer, en Mario. A més de les mongetes de Santa Pau amb botifarra, rostes de cansalada i allioli, hem dinat espatlla de xai al forn amb guarnició de jardinera i peres cuites, un pijama de postres i pa, vi, aigua, cava brut, cafè, cigotes. Tot boníssim. L'església té el seu origen al segle XII. Conserva un retaule barroc dedicat a Sant Miquel, que és l'únic de tota la vall de Camprodon que es va salvar de ser cremat durant la Guerra Civil. Es té constància que una casulla de finals del segle XVII, brodada nord, es conserva al Museu Diocesà de Girona.